R5, torre romana de la plaça dels Traginers. Torre de planta circular que defensava l'angle est de la muralla romana de Barquino. Correspon al segon recinte emmurallat a la ciutat, construït al segle IV després de Crist. Torre de planta circular que defendía el ángulo este de la muralla romana de Barquino. Corresponde al segundo recinto amurallado de la ciudad, construido en el siglo IV después de Cristo. A round toe that was used to defend the eastern part of the Roman wall of Bursino. It was part of the second enclosing wall of the city that was built in the 4th century AD. Escultura Topos 5, 1986. Obra d'Eduardo Chillida. Plaça del Rei. Topos 5, també Topos, del grec Topos, que vol dir lloc. És una escultura en ferro, obra d'Eduardo Chillida, inaugurada el 1986 a la Plaça del Rei. L'any 1986, la Fundació Miró va dedicar una exposició a Eduardo Chillida, i l'Ajuntament de Barcelona comprà aquesta escultura que, per indicació de l'escultor Chillida, s'instal·la a la plaça del Rei, enmig dels edificis del Palau Reial Major, la Capella de Santa Àgata i el Museu d'Història de la Ciutat. Topos 5, també Topos, del griego Topos, que significa lugar. És una escultura en hierro, obra d'Eduardo Chillida, inaugurada en 1986 en la plaça del Rei. En 1986, la Fundació Miró dedicó una exposición a Eduardo Chillida, y el Ayuntamiento de Barcelona compró esta escultura que, por indicación del escultor Chillida, se instaló en la Plaza del Rey, en medio de los edificios del Palau Reial Major, la Capilla de Santa Ágata y el Museo de Historia de la Ciudad.